Benvinguts al resum setmanal de Reus a prop notícies. Després de les vacances de Setmana Santa, la ciutat tornava a la normalitat informativa. Aquest divendres tocava ple. Un ple marcat per l'actualitat, ja que aquesta setmana coneixíem que el jutjat d'instrucció número 1 de la ciutat ha admès a tràmit la denúncia presentada fa un parell de mesos pel grup municipal d'Ara Reus contra l'expresident del Tecnoparc, Àngel Cunillera, i l'exregidor d'Arquitectura i Urbanisme, Jordi Berguedà, pel cobrament suposadament injustificat d'unes factures que ascendeixen a 132.000 euros. Aquest ple començava amb la presa de possessió de la nova regidora del grup del Partit Socialista de Catalunya, Martina Garcia, que substituïa a Teresa Pallarès, que dimitia del seu càrrec fa unes setmanes. Senyora Martina Garcia Frontera, jureu que prometeu pel vostre honor i consciència de fer complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora en lleialtat al rei i de guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut de Catalunya? El ple ha servit de nou per fer una junta extraordinària d'Innova, on principalment s'ha parlat de la sortida de l'Ajuntament de Xirota a Funcional Foods. El plenari ha aprovat el crèdit per fer front al pagament dels deutes d'aquesta societat amb el vot a favor del PSC, i la CUP i Ara Reus han votat en contra de la proposta de l'equip de govern. El Tribunal de Comptes investigarà l'aval de Xirota per delimitar responsabilitats. Jordi Cervera, portaveu d'Ara Reus, ha criticat durament la manca de voluntat per intentar salvar Xirota i ha tornat a insistir en el projecte de viabilitat que fa uns dies va presentar la formació municipalista. L'assumpte que tractarem és el que en diem una crònica de la renúncia. Sí, un cadàver que s'ha deixat morir i que es podria haver salvat. En el mateix ple s'ha presentat el nou pla de mobilitat urbana que el dijous feien pública en roda de premsa els regidors Miquel Domingo i Marcos Massó. Aquest pla és un document inicial que es podrà modificar amb aportacions públiques de qualsevol ciutadà, organisme o entitat en els propers 45 dies mitjançant propostes a la pàgina web de l'Ajuntament. En aquest sentit, tant Domingo com Massó han fet una crida a la participació durant els 45 dies d'exposició d'aquest full de ruta. Amb tot això es defineix un model futur de mobilitat basat en la qualitat de vida, la integració social, el desenvolupament econòmic i la minimització dels consums energètics del conjunt del sistema de transport. El pla, que finalitzaria l'any 2017, té com a objectius principals limitar l'increment del transport privat, augmentar l'ús del transport públic i dels desplaçaments no motoritzats, reduir la població exposada a sorolls superiors a 65 decibels i disminuir les emissions de CO2. Per aconseguir-ho, el regidor d'Urbanisme, Miquel Domingo, ha destacat diverses accions com la restricció del trànsit al centre de la ciutat, incloent el tomb de ravals, la millora de la seguretat dels itineraris per a vianants, l'intercanvi modal entre les diferents xarxes de transport i l'estructuració d'una oferta adequada d'aparcaments perifèrics o soterrats. El pla d'acció proposa les següents 5 línies estratègiques. Disminució de la congestió del trànsit al centre històric i millora de la modalitat d'altres modes de transport. Augmentar la superfície i qualitat de la xarxa viària dedicada als vianants i als ciclistes, promoure l'ús del transport públic, oferir un sistema de transport col·lectiu de qualitat i competitiu, compatibilitzar l'oferta d'aparcaments amb la demanda de rotació i de residents i disminuir la contaminació. Prop de 9.000 jubilats austríacs aterraran a l'aeroport de Reus per passar les vacances a Penyíscola, al Baix Maestrat. Aquest dimecres arribava el primer grup d'un miler de jubilats, en 5 avions d'un total de 60 vols previstos fins mitjans de maig. Arriben esglaonadament i la seva estada al territori de reunir és mínima i circumstancial, ja que Castelló no té aeroport operatiu. Després d'aterrar, els jubilats són traslladats en autobús cap a Penyíscola. L'aeroport confiava que la Costa Daurada fos la destinació escollida per a l'any vinent, però finalment ho serà Bulgària. La Diada de Sant Jordi d'enguany recupera la normalitat després que l'última edició coincidís amb la Setmana Santa. Si el 2011 només es van instal·lar al centre una 60ena d'estants, per enguany està previst que en siguin presents una 80ena, amb 8 llibreries, 9 floristeries i 67 entitats socials, esportives, culturals o mitjans de comunicació, repartits entre la plaça del Mercadal, el Fossar Vell, les peixateries velles, l'absis de la Prioral i el carrer Major. La Diada té un pressupost similar al de l'any passat d'11.700 euros. Joaquim Sorio, regidor de Cultura, ens en parlava per Reus a prop notícies. I en principi el pressupost d'aquest any és exactament igual que l'any passat, o sigui que és una mica reduïdet, però han fet el que han pogut i jo crec que serà un bon Sant Jordi.
De nou, els artistes locals que han publicat un llibre durant l'últim any seran protagonistes en una presentació conjunta que es durà a terme el dilluns 16 d'abril a les 7 de la tarda a la Biblioteca Xavier Amorós, a càrrec de l'escriptor Jordi Folk. Firmaran l'estand de l'Ajuntament de 6 a 8 i qui ho condueix tot, diguem-ne, el molt prolífic, ara el nostre autor més prolífic potser, és el Jordi Folk. El Centre de Lectura acollirà els dies 20 i 21 d'abril les jornades de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'acte es realitza dins del context del centenari d'aquesta secció i de la mateixa celebració de la primera trobada d'Ateneus al Centre de Lectura. A més, també servirà per retre homenatge a Ramon Amigó, insigne erudit reusenc mort recentment. El president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, Isidor Marí, en feia referència. Amb la finalitat de conèixer sobre el terreny les persones, els estudiosos, les activitats, la vida que gira entorn de la llengua, la situació de la llengua en cada un dels territoris, intercanviar punts de vista. Les jornades comptaran amb la presència de catedràtics i experts en la llengua i amb el record de la figura de Ramon Amigó. Doncs destacar amb un homenatge al nostre company desaparegut fa poc, en Ramon Amigó. El president del Centre de Lectura, Xavier Filella, ha explicat que aprofitaran les jornades per anomenar la sala de converses de l'Ateneu reusenc amb el nom del desaparegut Ramon Amigó. Aprofitem per, amb un acord del Consell Directiu del Centre de Lectura, es va decidir anomenar-la sala de converses Ramon Amigó. El dimarts al vespre, més de 200 persones s'aplegaven al Teatre Bartrina per gaudir de l'estrena del documental Pere Anguera, 3 segles, una veu, una producció que traspassa el llegat intel·lectual deixat per l'historiador reusenc i també reflecteix amb encert altres facetes personals. Un film a càrrec de la productora Acid Factory i amb la direcció de David Fernández, Víctor Rubio, Vicenç Torrent i el guió de Natàlia Borbonès, en la que també han participat Reus Digital i Canal Reus Televisió. La productora Acid Factory també és protagonista aquesta setmana amb les jornades del videoclip Sabotage, organitzades pel Centre de Lectura i l'empresa reusenca. Durant 2 dies es reflexionarà sobre l'estat d'aquest format amb realitzadors, discogràfiques i plataformes. Es donarà a conèixer l'experiència de directors amb una llarga trajectòria dins del món del videoclip i es fixarà la mirada a les produccions del Camp de Tarragona. David Fernández, Acid Factory. Arran d'una proposta del Centre de Lectura que es volia fer unes jornades relacionades amb el món audiovisual i des d'Acid Factory vam creure oportú dedicar-ho al videoclip perquè sí que hi ha moltes mostres, moltes trobades, per exemple, de curtmetratges, de cinema, però dedicades al videoclip a les nostres comarques no hi havia res, no? I fins aquí el resum setmanal de Reus a prop notícies. Us deixem amb l'entrevista on avui posem a examen el periodista Josep Bages. Bona setmana! Comencem l'entrevista. Avui amb nosaltres el periodista que ens fa notícia, comunicador, cronista del món de Reus, que aquest dijous celebra al Bràvium Teatre els primers premis del seu blog. Parlem amb Josep Bages sobre el món de Reus. Bàsicament per la necessitat que tinc d'explicar les coses que passen a la meva ciutat. És el que he fet sempre, a la ràdio, a la televisió i possiblement ara fa 1 any i mig, que és quan neix, trobava a faltar tenir aquest instrument que em permetés connectar-me a nivell informatiu com a relator del que passava a la meva ciutat i per això vaig crear aquest blog tenint en compte també els avantatges de les noves tecnologies. I per què decideixes continuar-lo? A veure, aquí hi ha un punt d'inflexió, que evidentment són les eleccions, i això genera una dimensió i una repercussió en aquest bloc amb la que jo no hi comptava. És evident que acabes fidelitzant un volum important de lectors als que ara sento com una mica la responsabilitat de no deixar-los orfes. Jo no sé fins quan puc estar fent això, perquè a més requereix un exercici de dedicació important. És cada dia un tema que pugui tenir un mínim interès. I no perquè no n'hi hagi de temes de Reus, que n'hi ha molts, però esclar, és trobar el temps per fer-ho. De moment m'hi sento còmode i la veritat no sé fins quan puc estar fent això. I què t'ha portat el blog en aquest any i mig? Home, doncs he trobat, d'una banda, la fidelitat del lector
i especialment l'agraïment de tota la gent que hi acaba sortint en un moment o altre. És a dir, a mi em feia patir també que algú es pogués prendre malament segons quin comentari o quina reflexió, malgrat que jo tinc molt clar que el que faig és un periodisme amable. I en aquest sentit estic molt content perquè tothom està molt agraït de sortir al meu blog i això també em fa sentir especialment feliç, no? És un estímul. I com aconsegueixes no ferir sensibilitats? No, perquè bàsicament la meva intenció és aquesta. Jo és el que he fet sempre, tant a la ràdio com a la televisió. Jo feia un periodisme de proximitat. El periodisme, jo interpreto molt el periodisme local, on ens coneixem tots, on has de vigilar molt el que dius i com ho dius, perquè al final et pots acabar trobant en qualsevol àmbit amb aquella persona, el protagonista de la notícia. I jo, en tot cas, perquè també he tingut aquesta oportunitat de fer-ho d'aquesta manera, he intentat ser molt respectuós i procurar no ferir cap tipus de sensibilitat sense deixar d'altra banda d'explicar la notícia, que al cap i a la fi és del que es tracta. És una qüestió d'equilibri que no és fàcil, però que de moment me n'estic sortint bé. I del blog, el llibre Els 100 dies que van canviar el món de Reus. No, a veure, el llibre acaba sortint perquè evidentment em trobo que he acabat explicant, gairebé sense voler, un moment històric, el d'un canvi polític transcendent a la ciutat, i ve l'Isaac Albesa, que és un bon amic, company periodista, i m'anima ell, fins i tot em busca l'editorial, perquè em diu això s'ha de fer en paper. Bàsicament perquè avui dia el paper encara té un pes important i fins i tot acaba prestigiant segons quin tipus de producte. I en aquest sentit va anar bé per això. És evident que el llibre també genera una altra obligació, perquè evidentment aixeques una expectativa, accedeixes a un altre tipus de lector i creixen les visites. I és això que et deia, és tot un peix que es mossega la cua que fa que ara mateix tingui l'obligació, que en aquest sentit m'hi sento còmode, de seguir amb el blog al peu del canó. Has aconseguit crear una altra manera de conèixer l'actualitat de la ciutat? Però el que té el blog és que et permet fer un panorama global de la realitat de la ciutat, perquè possiblement els lectors se n'han donat compte, jo converteixo en protagonistes els mateixos periodistes. Jo bàsicament el que sento també és la necessitat de reivindicar la bona feina que fan els meus companys en aquesta ciutat. I els converteixo en ells també en protagonistes del que jo explico. Evidentment això un diari no ho pot fer o una revista, perquè evidentment l'objectiu bàsic és difondre la seva notícia, però com jo en aquest sentit no tinc cap lligam, puc fer aquest plantejament més global, més generós, més agraït i puc parlar absolutament de tots els mitjans i de tots els periodistes i convertir-los en aquest entorn com també protagonistes de la notícia en el sentit que són qui expliquen la notícia. I això també em sembla que és molt interessant. Efectivament, tu converteixes el periodista en notícia. Doncs bàsicament per reivindicar la feina dels periodistes. Jo n'estic molt dels meus companys, algú pot pensar que és molt fàcil dir això perquè són els meus amics, però jo sé que són bons professionals. Reus sempre has tingut una escola de periodistes important, són gent que pica en pedra, que s'estimen la ciutat, que hi ha aquest pòsit afegit que és molt important, que els agrada la seva feina però els agrada la realitat en la que es mouen i es desenvolupen, i per tant jo això també ho volia, reivindicar la feina dels meus companys, dels mitjans locals, que són tan importants a l'hora de constituir aquesta realitat que és el món de Reus, que és la que ens estimem i la que expliquem cada dia. I per què decideixes crear els premis els que més enganxen del món de Reus? Doncs diria que bàsicament per intentar tancar el cercle del que jo he volgut fer en el blog, que és reconèixer la feina absolutament de tothom a l'hora de donar contingut i constituir una realitat agraïda, la del món de Reus. Premis gairebé per tothom, entesos uns premis generosos, uns premis per reconèixer la capacitat que té molta gent des d'àmbits molt diferents, no només des de l'àmbit polític, social, econòmic, sinó també des del periodístic, per fer ciutat. I en un moment com l'actual, on tots estem una mica marcats per aquesta crisi que sembla que fins i tot ens faci caure l'ànim, doncs escolta'm, donem premis, que és una manera de fer feliç a la gent. És això, bàsicament és això tan simple i per altra banda jo crec que també tan satisfactori. I ara el test, Reus a prop, molt a prop. Un lloc de Reus? El passeig de la Boca de la Mina, perquè realment ets a Reus com si no hi estigués, i sembla que estigués en un altre món. Coca amb cireres o menjar blanc? Coca amb cireres perquè amb un servidor el millor menjar blanc que tasta sempre és el de Riudoms, que és el que em fa la meva mare. El gegant indi o la mulassa? Gegant indi per moltes raons. Misericòrdia o Sant Pere? Les dues. Per mi les dues són igual d'importants. Plim o vermut? Vermut perquè estic enamorat del vermut de Reus. Salou o Cambrils? Cambrils perquè és on hi he estiuejat tota la meva vida.
Al centre de lectura o al círcul? Centre de lectura, en el círcul m'hi trobo molt bé, però centre de lectura perquè és l'entitat on m'hi he fet gran. Ametlles o avellanes? Naturalment avellanes, perquè m'hi he fet gran també plegant avellanes a Riudoms. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.